Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Benvinguts una altra vegada. Passeu, passeu, hi ha lloc per tots. Soc en Josep Moyano i us convido a que feu companyia una estoneta, tots fixant-nos amb les coses que el dia a dia ens deixa contemplar. Segueix amb nosaltres i per molt de temps el gurú de la saviesa, l'Adolf Ureta. Benvingut, Adolf. I ben trobat. És un gust venir a passar aquesta estoneta amb tots vosaltres. Al passat programa vam veure com l'imperi grec va derrotar els perses i es van expandir cap a l'est, a les ordres d'Alexandre el Gran, fins a arribar a la Índia. Efectivament, i sembla ser que el contactar amb la cultura oriental ho va fer també amb el teixit que revolucionaria el vestit occidental, que és la seda. Però Alexandre no va poder tornar a Grècia, perquè va morir a mig camí. Sí, efectivament. La mort d'Alexandre es va produir en l'any 323 abans de Crist, desgastat per les guerres i els excessos de la gresca, encara que altres defensen l'enverinament. Com que no tenia hereus, l'imperi es va dividir entre quatre dels seus generals, però no sense abans discutir i barallar-se, però al final es va arribar a aquest repartiment, perquè ho sàpigues, com a cultura general eren Lisímaco, que es va quedar amb Tràcia i Àsia Menor, Cassandre, que va governar Macedònia i Grècia, Ptolomeo, que es va quedar amb Egipte, i Seleuco, que va acabar governant tota la part de l'Àsia Oriental. De tots ells, Ptolomeo potser fos el més culte, o almenys el que va treballar més la cultura i es va preocupar de conservar els trets culturals d'Egipte. Tinc un dubte, Adolf. La gran biblioteca d'Alexandria la va construir Ptolomeu? Sí, ja t'he dit que va ser un gran promotor de la cultura. Fins i tot, quan els vaixells entraven als seus ports, feien una revisió del material editorial que portaven i feien una còpia perquè es quedés a la biblioteca. Tenien documents de tot el món. Fins on tenir notícies, ha estat la biblioteca més gran de la història del món. Malauradament, va patir un incendi i tota la documentació es va perdre. Això ha estat una de les majors pèrdues de la història. Sens dubte. Tant de bo avui poguessin comptar amb tots els documents que hi havia guardats. Però sí, Ptolomeu va promoure la cultura, el comerç, la tècnica. Et poso un exemple. Quan estudiem el desenvolupament industrial, diem que tota aquesta revolució tecnològica ha estat realitzada per la màquina de vapor i atribuïm a James Watt el seu descobriment. És així? Sí, sí. Això vam aprendre a l'escola. I com et quedaria si et digués que no va ser Watt qui va descobrir aquesta aplicació? Doncs em deixaries amb la cara d'estranyesa. Doncs estranya't, perquè la màquina de vapor va ser un invent sortit de la Biblioteca d'Alexandria i dels seus investigadors. I per què no la van fer servir? Perquè en aquella època el que els sobrava era mà d'obra. I com que a més resultava molt barata, no van tenir necessitat d'usar aquest invent i va quedar al calaix dels records. Llavors, Watt no té mèrit. Sí, sí que el té, i molt, per haver perfeccionat el sistema i haver-ho aplicat a les necessitats del moment. I sabem qui va ser el descobridor? No he pogut trobar el nom d'aquest personatge, però mereix tota la nostra admiració, eh? Durant el reinat de Ptolomeu, Alexandria va ser pionera científica del món i els ports del Mar Roig i el Mediterrani eren punts on entraven i sortien moltíssimes mercaderies i, juntament amb elles, la cultura de tot arreu. A Alexandria també hi havia un far, oi? Sí, diuen que va ser el primer far de la història, que també va fer construir-lo Ptolomeu. Poca broma, eh? Perquè era una torre de 134 metres enmig d'una illa que estava enfront de la ciutat que es deia precisament Far, d'aquí el seu nom. Una altura semblant al temple de la Sagrada Família. Sí, sí, aquesta gent, quan es posava, es posava. I a part d'aquí, com va afectar tot aquest moviment socioeconòmic, cultural, comercial a la seda? Els 300 anys posteriors a la mort d'Alexandre, la part de l'imperi que governava Seleuco va arribar fins a la Xina i sembla ser que aquí es van produir els primers contactes dels occidentals amb la tela de la seda. La data que he trobat indica l'any 200 abans de Crist. En quan la notícia de la seva existència i avantatges del seu teixit va arribar a Egipte, el comerç de la seda va començar. I amb ell les rutes per les quals es transportava. Hi havia dues rutes, la terrestre i la marítima. Per terra, la ruta viatjava des de la Xina, passant per Mongòlia,
Pèrsia i, en arribar a Palestina, es dividia cap al sud a Egipte i a l'oest cap a Grècia i Roma. Però l'aparició dels romans va girar la truita del poder occidental i el mapa de la Mediterrània va canviar. Recordes a Cleopatra i els seus assumptes amorosos amb Julius César i Marc Antoni? Sí, sí, he vist la pel·lícula. Doncs aquesta Cleopatra va ser l'última reina de l'imperi iniciat per Ptolomeu, el general grec. Som al segle I abans de Crist. El sorgiment de Roma acaba fent desaparèixer a Egipte. Les conquistes romanes van portar estabilitat a tot l'imperi, el que es coneixia com la Pax Romana. I què vol dir això? En poques paraules, o fas el que jo dic o et trec del mig. Per tant, tots estaven d'acord amb el govern imperial romà. Efectivament. Dins de l'imperi romà, l'Estat va imposar la pau. Això va propiciar que el comerç i les comunicacions fossin més ràpides i segures, tant per terra com per mar, la qual cosa facilitava molt les comunicacions i el comerç, i això va fer que els comerciants romans multipliquessin la seva activitat de negoci i les comunicacions regulars i el comerç entre la Índia, el sud-est asiàtic, Sri Lanka, Xina, Orient Mitjà, Àfrica i Europa. Floria en una escala sense precedents al comerç. Les rutes terrestres i marítimes s'enllaçaven les unes a les altres i els productes nous, les tecnologies i les idees es començaven a estendre a través dels continents d'Europa, d'Àsia i d'Àfrica. El comerç i les comunicacions intercontinentals començaven a ser regulars, organitzades i protegides. D'altra banda, els romans eren molt aficionats al sibarisme i el luxe i importaven qualsevol producte que els agradava, de qualsevol lloc de l'imperi o inclús fora de l'imperi. I la seda era un d'aquests productes. Has encertat, encara que amb la seda la cosa no va tenir tan ràpid ni va ser tan fàcil. I per què? Els romans van fer de la seda una de les teles més desitjades i ràpidament es va posar de moda. I ja saps el que passa quan alguna cosa pues, està de moda. Que tots ho volen portar, no? En efecte. I les dames romanes aspiraven a posseir vestits d'aquella tela que donava prestigi i nivell a qui la posseïa. Però et aquí que el Senat romà va publicar diversos edictes prohibint la importació perquè desestabilitzava l'economia, a causa de que els xinesos no eren ximples i volien cobrar en or. I aquestes fuites d'or provocaven desestabilitzacions en l'economia romana. D'altra banda, el descobriment d'aquesta tela va coincidir amb el govern d'August, que pretenia conservar la moral i els bons costums dins de l'alta societat romana i considerava la seda una roba decadent i immoral. Però els romans no els caracteritzava precisament per la seva molt estricta moralitat. Per això August volia reconduir els seus súbdits, però no va aconseguir-ho. Al final, ell mateix va acabar amb unes pràctiques morals depravades i la seda es va imposar com el teixit de consum habitual. És cert que els romans pensaven que la seda s'obtenia dels arbres? Sí, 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 és cert. Aquesta creença era afirmada per Sèneca en la seva Hippolytus i per Virgili en les seves Geògiques, publicades el 29 abans de Crist, especialment Plini el Vell, que parlant del cuc de la seda, escrivia en les seves històries naturals lo següent. Fan unes teranyines com aranyes, que es converteixen en un material de roba luxós per a les dones anomenat seda. El Hou Hanzu, que és una de les obres oficials de la història de la Xina, compilat per Fan Ye, historiador xinès del segle V, descriu que el primer enviat romà va arribar a la Xina seguint la ruta marítima a l'any 1166, iniciant una sèrie de visites d'ambaixades romanes a la Xina. La unificació de l'Àsia Central i el nord de la Índia dins de l'imperi Kusam, des del segle I al III, va promoure la interacció multicultural del món grecorromà. La Xina i la Índia i durant segles van ser els intermediaris entre Orient i Occident. De tota manera, l'auge de la ruta de la seda es correspon al període de l'imperi bizantí, que és la part oriental de l'imperi romà, que va durar fins a la conquesta dels otomans al segle XV. Però també ens has dit, Adolf, que la ruta de la seda també es desenvolupava pel mar. Sí, també, especialment entre Alexandria, d'Egipte, i Guangzhou, de la Xina, promogut per l'expansió de centres de comerç romans a la Índia. Els historiadors també parlen d'una ruta de la porcellana o ruta de la seda a l'altre costat de l'oceà Índic. És a dir, que el fenomen de globalització no és res de nou. No, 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 per res.
La Ruta de la Seda va representar el primer fenomen d'integració política i cultural gràcies al comerç internacional, posant en contacte a grups tan diversos com els grecoromans, els magiars, els armenis, els hindús i els xinesos. La ruta representava una dinàmica d'integració i la transmissió dels canvis entre les diferents societats que van ajudar al desenvolupament cultural de les tribus sovint bàrbares al llarg de la ruta. També generava riquesa al seu país, si no era a través del comerç o era a través dels robatoris. Això va ajudar al fet que les antigues tribus bàrbars es converteixin en guerrers especialitzats capaços de conquerir ciutats riques i terres fèrtils i forciar forts imperis militars. O sigui, que el que no corre vola. Doncs ja ho veus, sempre han anat així les coses, eh? De forma semblant. Tinc un dubte. Parla, les teves paraules per a mi són ordres. Sembles el geni del llum d'Aladí. Quin és el teu dubte? Sou el meu senyor. Apa, vinga, no facis el ximple. A veure, em dius que em semblo el geni de la llum i em dius que no faci el ximple? El dubte és si el famós Marco Polo està relacionat amb tota aquesta moguda. Doncs... Espera, millor m'ho dius a la propera trobada de la nostra terrassa, perquè avui hem d'anar acabant. Així que gràcies per la teva presència i la teva saviesa. I gràcies a tots els nostres amics de la terrassa de la ràdio. Us esperem tots el proper dia amb què Adolf ens dirà què té a veure Marco Polo amb la Ruta de la Seda. Gràcies, Adolf, i gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos. Us esperem a tots. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.